Bona nit, seré breu per la coincidència, en nom d'Esquerra Unida, absolutament, com sempre, amb els companys i companyes de Salve, recordar algo que se'ns oblida, i jo ho vaig dir en l'Assemblea de l'Ebre, hem guanyat. No es fa la perllongació de l'Avinguda Blasco Ibáñez. Ho vam guanyar fa 4 anys quan aturaren els enderrocaments, quan va eixir com dia ara Félix Lau del Ministeri, i ara ja no hi ha possibilitat que els plans especulatius, els plans de destrossar la memòria i la història d'una part de València i per tant del nostre barri vagin endavant. Jo crec que això ho hem d'interioritzar, perquè com no guanyem molt sovint, pareix que al final hem d'esperar les eleccions per a veure si Rita Barberà l'expert. No, Rita ja està derrotada en el barri del Cabanyal. I ara, com ha dit el company, l'han de derrotar a Nazaret, l'han de derrotar a la Barbarossa i l'han de derrotar al Grau. És a dir, els poblats marítims han de ser el taló d'Aquil·les de Rita Barberà i del PP. Ho ha sigut el Cabanyal perquè li hem guanyat la batalla, ja no pot perllongar l'avinguda, ho han dit els companys, no solament no es pot perllongar, sinó que s'ha de protegir el conjunt del Cabanyal Canyamelar i per tant del Pepri està mort. El que hem de fer és declarar-lo nul i continuar amb alternatives que rehabiliten social i culturalment el barri, i per això em pareix fonamental que si van treure desenes de milers de persones, crec que va ser el darrer diumenge del mes de gener del 2010, per a donar suport a la que en aquell moment era l'ordre del Ministeri, ara hem de treure moltes més persones, més milers de persones, per a demostrar que Rita ja ha perdut, que Rita ja està derrotada, que el PP ja ha perdut al barri del Cabanyal i que a més són milers i moltes persones per a tindre una alternativa al barri que passa, com s'ha dit abans, i s'ha dit des de fa molts anys, la seva recuperació i rehabilitació. Crec que el 6 d'abril ha de ser, si el 9 d'octubre del 77 va ser una manifestació històrica per a la ciutat de València i per al País Valencià, el 6 d'abril ha de ser una fita històrica per al Cabanyal, Canyamelar i per a tots nosaltres.